Qui no ha tingut mai una mala experiència amb una de les operadores de telefonia existents al mercat? Així expliquen els impulsors de Ticom per què han volgut crear aquesta cooperativa de telefonia mòbil i d'internet. L'assemblea constituent serà l'1 de març i fins aleshores faran presentacions com aquesta feta al Centre de Promoció Econòmica. Si quien ha tingut algun tipus de problema amb alguna companyia telefònica, no? I a part tenim el camí que ens han marcat altres cooperatives com el COP57 o Som Energia, de dir, el que hem de fer és construir una alternativa comunitària, no? Des de la ciutadania, que pugui donar respostes a les necessitats reals que tenim i no allò que marquen els oligopolis, no? Que tenim existents actualment a tot l'Estat, no? Asseguren que el funcionament de Ticom serà el mateix que qualsevol altra operadora amb els mateixos serveis, però per poder contractar-la caldrà ser soci de la cooperativa aportant un capital inicial i únic de 100 euros. Un cop pensada com els agradaria que fos la cooperativa, calia algú que s'ocupés de la part tècnica. I aquí entra en joc Josu Martínez, exconsultor de Telefònica, que va posar en marxa la seva pròpia operadora. Nuestra decisión de independizarnos viene motivada porque veíamos que los que se ofrecían por parte de Telefónica eran muy, muy, muy diferentes a las necesidades que se demandaba por parte de los usuarios. En el 2001 decidimos independizarnos y nos constituimos como un operador de telecomunicaciones. Bueno, y dentro de toda esta evolución de estos 13 años hasta la situación actual, donde ya podemos decir que somos un operador integral de comunicaciones. Esto significa que somos capaces de poder dar acceso a internet, tráfico y telefonía móvil, entre otros servicios que estamos dando en la actualidad. Els socis són el centre de la cooperativa, són ells els que hauran de decidir cap a on volen que vagi, en quins projectes voldran reinvertir els beneficis. Per això asseguren que el preu no pot ser l'únic criteri per fer-se soci de Ticom. Parte del objetivo que tenemos es que los beneficios que se vayan generando desde Ticom sean los propios socios los que decidan a qué proyectos vamos a apoyar, tanto dentro del Estado español como fuera del Estado, ¿no? Por lo tanto, hay que ver un poquito más allá. Es decir, vamos a tener unas soluciones muy, muy, muy competitivas, pero desde luego quien se acerque, ¿no?, a Ticom, a mí me gustaría que viera un poquito más allá, ¿no? Que no solamente se acerque por la parte económica o porque vaya buscando única y exclusivamente precio, ¿no? Aquest no és pas l'únic projecte d'aquestes característiques que s'estava gestant. Fa uns mesos van conèixer Som Connexió, un projecte semblant que s'estava organitzant a Rubí. Per unir esforços, tots els projectes van anar de la mà i són un de sol. Per més informació, poden consultar el seu web.